presentar-vos l'obra de Hi ha algú? Era un dia normal de novembre de 1979, a l'Escola Balmes. A la tarda, on es troba un grup d'adolescents en la sala de castigats per la seva mala conducta. A la sala es troba a la Verònica, l'Helena, el Víctor i el Jack, un grup de nois de tercer. No suporto estar aquí quan podria estar perfectament de compres. Verònica, si no t'has pintat les ungles a la classe de matemàtiques, ara mateix no estaríem així. Però això depèn de tu mateixa, noia. Però és que no ho entenc, només per pintar-me les ungles i em cap castigats aquí tota la tarda. Però és clar, algú està fent alguna pallassada o molestant algú i no els diu res, no? Verònica, una gosseta maca, vols callar? És que em tens negra, D'acord, jo m'aniré, suposo que vindrà algú de direcció a parlar amb vosaltres i que us vigili. De mentre ni se us acudeixi fer alguna estupidesa, d'acord? On vas, Jack? No ho veus? Ningú vindrà i tampoc s'adonarà que hem marxat. Algú m'acompanya? Jo vaig amb tu. Esteu bojos, no podeu marxar. És aquesta melodia. Hello, Victor. I am your friend. Do you remember me? How are you? Come to the Ateneo very quickly if you don't want a very complicated life for you and your family. Bring your friends with you, Elena, Jack, and Veronica, and I will wait. Víctor, estàs bé? Qui era Víctor? No ho sé, però que si no anem a l'Ateneu ara mateix es farà dia impossible a nosaltres i a les nostres famílies. Crec que estrany, parlava anglès. Doncs anem a l'Ateneu, que aquest idiota no sap amb qui s'està ficant. Quan arriben a l'Ateneu no es troben a ningú a fora, així que decideixen entrar dintre l'Ateneu. El primer que veuen són unes escales. Baixen i es troben totes les fosques. Hola, us heu trucat vosaltres? Que guapo aquest noi! Pots parar? Això és important. No, a nosaltres ens hem trucat un noi que parlava anglès i tots quatre hem baixat i ens hem trobat aquesta ultra. El Víctor també. Doncs què fem? Juguem? Sí, vinga, va. Vinga, va, començo jo. Hola, que hi ha algú? Hola, hi ha algú present? Hola, amic, com et trobes? Però res, tampoc va haver-hi cap resposta. L'última que acabava de preguntar era l'Helena. Jo no vull jugar perquè tinc una estat en tot. Vinga, Helena, no siguis avorrida. A cap de nosaltres ens ha passat res. Tu toca't i et passi. Vinga, va, jo. Hola, bones. Que hi ha algú? Ho veieu? Us ho he dit, tinc una sota en tot. Segueix, continua preguntant. No crec que sigui bona idea. Hola, com et dius? Alfredo. Pregunta-li quants anys té. Quants anys tens? Tinc 7 anys des de 1987. O sigui, que està mort des de 1987. Això crec, pregunta-li, Elena. Llavors estàs mort? Sí, I com vas morir? vaig morir d'un segrest just em van llevar a l'estació de l'Helena. Tinc molta set, algú té aigua. Jo no, però ja era una beguda. Oh no, la meva mare! Tranquils, vaig jo! Has de marxar, la meva mare m'espera i és molt estricta a l'hora d'arribada. Puc marxar? No, Sisplau, la meva mare és molt estricta. no. Tinc més por de la meva mare de la bruja aquesta. Me'n vaig. L'Helena arriba a casa seva i se sent una mica estranya. Mamà, ja ha arribat. La seva mare està a la planta de dalt i es diu Marta. D'acord, has arribat 2 minuts tard. Si torna a passar no tornes a sortir. D'acord, mare. L'Helena es queda al sofà una estona veient una pel·lícula i quan porta uns minuts veu una ombra passar, però no li dona molta importància. Al cap d'una estona veu l'ombra de la finestra més clara. Mamà, ets tu? De cop i volta se sent un soroll que provoca que l'Helena es giri. Mira la paret i el primer que veu és que a la paret està escrit Alfredo amb sang. Com m'esteu fent una broma, segur que ets tu, Jack. L'Helena se'n va cap a la taula i veu que posa no amb sang. Quan veu això, surt de casa corrent sense dir-li a la seva mare ni res, perquè té molta por i truca amb Víctor. Quan agafa el telèfon, li diu: On estem? Jo no és res, mare meva. Digue'm un rato, això és important. No m'assustarà, Ateneu. Espereu allà, no us mogueu. arriba a l'Ateneu molt cansada de córrer tant.
No sabeu el que m'ha passat. Estava a casa meva tranquil·lament veient una pel·lícula quan de cop i volta vaig veure una ombra a la finestra. Em vaig girar i em va cridar l'atenció. Vaig preguntar a la meva mare. No va haver resposta de la seva part. Una altra vegada vaig sentir un soroll i aquesta vegada em vaig girar. Vaig veure la paret plena de sang que posava el nom de l'Alfredo. I pensava que eres tu, Jack. Jo? Sí, tu, perquè sempre estàs fent bromes. Així que vaig tornar a la taula i vaig trobar el saler tirat i posava no, o sigui que no era una broma. Què dius, Helena? El que escoltes. Primer la Vanessa i després això. Déu meu, què passarà després? Parlant de la Vanessa, on està? Ha anat a traslladar a l'hospital perquè encara podia respirar i creiem que es pot salvar. Però de debò, nois. La Ouija és un joc absurd. Deixeu de jugar i anem a un lloc que sigui més segur. Que segur que el que m'ha passat no té res a veure amb la Ouija. Segur que serà una broma d'algú. De veritat vols deixar de jugar ara que el fantasma ha anat personalment a la teva casa per dir-li que tornis? Sí, jo estic d'acord amb l'Auxil, té raó. Bueno, jo per una part estic d'acord amb tu i amb el Camell. Què vols dir, Vero? Doncs el que vull dir és que ha mort una persona i nosaltres estem aquí jugant a un estúpid joc. I per altres estic amb ells perquè si deixem de jugar a la Ouija, potser l'espírit ens atacarà. Tu què dius, Helena? Et quedes o te'n vas? I que et facin coses aterradores. Està bé. Vero, com que hi ha un retrat teu? No ho sé, però hem de marxar. Per part del Víctor i l'Alan, És massa fort. I que ho diguis. No sé, és un moment, però m'estàs semblant molt guapo i m'agrada molt com es deixes. Gràcies, a mi també em sembla molt guapo. Nois, de pressa. Hem de marxar a l'hospital, perquè la Vanessa està a les últimes. No pot ser, anem! I els altres? Encara no han arribat, crec. Doncs anem a l'apartament 3, a la porta 666. Sí, anem. Segur que és així? O sigui, aquí? Aquí està tot fet un fàstic. És clar que sí, això ha dit l'Alan. O és que no escoltes, noia. Deixeu de barallar i busquem la porta 666. els nois van estar buscant una bona estona a la porta, però no la van trobar, així que vam decidir preguntar-li a algú. Uf, ja estic farta de tant buscar i si millor li preguntem a algú. Sí, millor. Hola, senyor, una coseta. Ens podries dir on és la sala 666, sisplau? No aneu, està plena de yonquis. Marxeu, marxeu, marxeu! I des que sí, jo preguntar-li a algú altre. Sí, millor. Hola, una coseta. Ens podries dir on és la sala 666, sisplau? Espera que si mireu tot recte trobareu la porta 66 en l'habitació. Gràcies. Moltes gràcies. Alan, què fas aquí? Marxeu, és una trampa! El que és la trampa. Víctor! Ei, què està passant aquí? Que no es diu clar. No creus que si t'estic preguntant és per alguna raó? Veureu, el que passa és que us hem segrestat. Tot això de la ouija, de la beguda i de la trucada hem sigut nosaltres. Era un pla per segrestar-nos. De debò, Alan, pensava que m'estimaves. I t'estimo, però això no treu que tu i els teus amics siguem uns pecadors. Què vols dir amb això? This is your time to die! No, espera! Ara què? Nosaltres no som uns pecadors. Sí que ho sou, i les vostres famílies també. La manera més ràpida de fer-nos a vosaltres és matar-nos. Així que... Austin! I'm not Austin, I'm the serial killer. No, Helena!